L'eduquem en família, l'embrió són un grup de pares i mares que coincidíem amb les AMPAs de diferents escoles de Banyoles i quan fèiem alguna trobada, reflexionàvem i fèiem alguna valoració, vam veure que potser sumant esforços i de manera conjunta podríem fer el mateix que estàvem fent però a nivell de ciutat. És totalment altruista i que fem aquesta feina amb ganes de portar a totes les famílies diferents visions i diferents eines que puguin ajudar o complementar una mica les inquietuds que a vegades es generen i que ens arriben a les diferents AMPAs. I ens anem reunint periòdicament durant el curs doncs per decidir els temes, els llocs, els formats. Dins el grup Eduquem en Família, els pares i mares són el motor i el servei d'educació, el dinamitzador o acompanyament del procés. Està molt bé que les idees surtin de les mateixes famílies, perquè això vol dir que tot el que es proposa respon a les inquietuds d'aquestes famílies. Gent que investiga, gent que estudia sobre el tema d'educació i pugui venir aquí a Banyoles a transmetre els seus coneixements, totes les seves experiències, crec que aquesta eina és imprescindible per tirar endavant l'educació i per anar millorant l'educació dels nostres fills. Educar els fills aprenent, molt sovint els pares no en sabem. Llavors, si no tenim qui ens ho explica, què s'ha de fer i com s'ha de fer, doncs és bo que ens sapiguem reunir i entre tots intentar buscar solucions. Em van fer moltes preguntes, no van voler deixar-me marxar i vaig notar aquí realment una compenetració entre escola i pares, i això també perquè els pares tenen un paper actiu. Tenen un valor extraordinari perquè mobilitzen a tothom i ningú se sent ignorant ni que no sap, ni tothom surt d'allà amb una recepta màgica que no existeix. I aquest compartir és d'una riquesa extraordinària i tothom es situa molt més, es relaxa molt més. Cada ponent que ve, com a pare, com a usuari, té un bagatge únic, irrepetible, són una font de coneixement immensa, que intenten transmetre una petita part del seu coneixement perquè tu ho puguis copsar. Un dels valors que s'ha de potenciar molt és el de, si parlem d'educar família, és l'alegria. L'alegria, el sentit de l'humor, també perquè quan un està alegre, quan un està alegre treu el millor que porta dins. És una oportunitat per aprendre a ser millor mare, per conèixer gent que en sap més que jo, que m'expliquin coses que jo no sé, una oportunitat per compartir les nostres angoixes i les nostres pors i com podem tirar endavant la nostra mainada, que costa lo seu. Com a eines de futur, ja aquest any hem començat a fer un Juguem a la nit per intentar que els més joves de Banyoles, no tant nens petits, sinó ja més adolescents, s'impliquin en el projecte. El Juguem neix quan buscàvem una activitat una mica diferent, amb un punt una mica més lúdic. Vam fer la proposta de dir, ei, per què no traiem jocs de taula com a alternativa de lleure, no? Penso que un programa així ha de continuar i també ha de ser un exemple per a altres municipis. Felicitar el programa, que ara fa 10 anys, i això no és un tema menor. Aguantar 10 anys amb unes propostes com aquestes ja dona la resposta de que és interessant el que estem fent, i tant que és interessant. La gent que dedica aquest temps, perquè pares i mares que dediquen aquest temps, perquè no és la seva professió, tothom té la seva feina, té els seus lius, jo crec que té un mèrit enorme fer-ho en primera persona. I crec que ajuda molt perquè els pares vas aprenent de l'experiència, i quan juntes molts pares amb moltes experiències, jo crec que l'aprenentatge és molt més ràpid. Jo crec que és una idea fantàstica, fabulosa.